a tots! Jo sóc Lluís i Max. Avui és el gran dia especial de la inauguració del naixement. Ahí està, Museu de Nintendo. Fa anys que l'anterior havia publicat del Nintendo Directe i va sortir extraordinari. Estarà en Japó, però vosaltres sí que podeu anar-se tranquil·lament. Va dir gaudir-lo, la història, i no tot això, sinó també crear Hanafuda, la carta. La tradició del Japó. Hem vist aquest vídeo interessant i aquest és el dia de la inauguració. I jo, com que estic molt content, tot gràcies a tu. Si ets fan de Nintendo o al canal YouTube, podeu anar-se a veure Japó a dintre, com era el museu. Això serà un vídeo molt curt, o sigui, res més, és això. És el dia 2 d'octubre de 2024 i és avui. I quasi important, si passa 5 i 10 anys, celebreu vostre aniversari al Museu Nintendo i fes un dibuix per ell i li agradarà molt, dedicat per vostres fans. O sigui que passeu-vos bé i que t'agradi molt aquest lloc. Esperem que el proper dia, per tot el món, que també estem disponibles en diversos països pel Museu Nintendo, perquè així us passareu molt bé per vosaltres. I és així. Espero que us agradi molt. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i el proper més interessant de Nintendo us encantarà molt. Que us passi molt bé. Adeu!